Bona tarda. En aquesta serrada us presentaré un estudi realitzat al grup de neuropsicologia del Departament de Psiquiatria i Psicobiologia Clínica de la Universitat de Barcelona. Aquest treball s'ha realitzat en el context de la meva tesi doctoral, dirigida pels doctors Carme Junquer i David Batres Fas, i consisteix a avaluar els efectes de l'estimulació transcranial per corrent directa a les xarxes de la fluència verbal en pacients amb la malaltia de Parkinson. La fluència verbal és una mesura neuropsicològica bastant utilitzada per avaluar la capacitat d'una persona per produir llistes de paraules en un temps limitat. Els tipus més freqüents de fluències utilitzades en les avaluacions són la fluència fonètica i la fluència semàntica. Pel que fa als correlats neuroanatòmics d'aquestes dues fluències, els estudis en pacients amb lesions cerebrals específiques mostren una certa discrepància. D'una banda, alguns estudis mostren que ambdós tipus de fluència estan relacionades amb àrees del lòbul frontal, mentre que altres mostren una dissociació entre les dues, concretament que la fluència fonètica està més associada a regions frontals i, al contrari, la fluència semàntica està més associada a àrees temporals. Els estudis més recents de fluència verbal amb ressonància magnètica funcional, realitzats en subjectes sans, mostren que ambdós tipus de fluència estan relacionades amb activació d'àrees frontals i parietals i, a més, en el cas de la fluència semàntica, hi ha també una activació addicional d'àrees temporals. Molt bé. La malaltia de Parkinson és un trastorn neurodegeneratiu que està relacionat amb dèficits cognitius en tasques de fluència semàntica i fonètica. Aquests dèficits s'han atribuït a un decrement dels nivells de dopamina a l'estriat que, a través de les seves circuits frontostriatals, perdó el meu català, frontostriatals, acaben produint una disfunció al lòbul frontal. Tanmateix, en un metaanàlisi realitzat amb 68 estudis, s'ha observat que els malalts amb Parkinson tenen un major dèficit en tasques de fluència semàntica comparat amb la fonètica i que això suggeriria la presència d'una major patologia al lòbul temporal d'aquests malalts. L'únic estudi que ha investigat els correlats neuroanatòmics de les fluències en Parkinson s'ha realitzat en el nostre grup i ha demostrat, mitjançant una tècnica d'anàlisi de neuroimatge que s'anomena voxel-based morphometry, que la fluència semàntica està relacionada amb la substància grisa d'àrees frontals, temporals i també del cerebell i, per al contrari, la fluència fonètica, en aquest estudi concret, no ha demostrat cap correlat neuroanatòmic. Una de les tècniques d'estimulació cerebral no invasiva més utilitzades actualment, a part de l'estimulació magnètica, és l'estimulació per corrent directa, que permetrà induir canvis temporals en el rendiment cognitiu i en el comportament. Aquesta tècnica consisteix en administrar una corrent elèctrica de molt baixa intensitat a través de dos elèctrodes, l'ànode i el càtode, que es col·loquen sobre el crani o el cap sobre les àrees cerebrals que es pretenen estimular. Aquests dos elèctrodes tenen també una polaritat diferent, és a dir, mentre que l'ànode o l'estimulació nodal incrementa l'excitabilitat a les neurones, un fenomen que comparteix característiques amb la potenciació a llarg termini, l'estimulació catodal decrementa aquesta excitabilitat i comparteix característiques amb la depressió a llarg termini. Hi ha nombrosos estudis realitzats amb aquesta tècnica, no només en subjectes sans, sinó també a diverses patologies, com l'infart, la depressió, la malaltia d'Alzheimer i també la malaltia de Parkinson. En general, la majoria d'aquests estudis mostren que l'estimulació anodal millora el rendiment cognitiu en tasques de llenguatge, de memòria i d'atenció, entre moltes altres, i concretament en tasques de fluència verbal s'ha observat que
estimulant del còrtex prefrontal dorsolateral esquerre o a l'àrea de Broca, es dona una millora significativa en el rendiment de les fluències verbals. Això en subjectes sants. Els estudis en malalts amb Parkinson amb aquesta tècnica han demostrat que, per exemple, estimulant el còrtex motor primari es dona una millora en els símptomes motors d'aquests pacients i que també, estimulant el còrtex prefrontal dorsolateral esquerre, es observa una millora en una tasca de memòria de treball. Bé. A més d'aquests estudis, els efectes d'aquesta estimulació sobre el cervell també s'han investigat mitjançant diferents tècniques de neuroimatge funcional i també d'espectroscopia. En general, aquests estudis mostren que l'estimulació només té un efecte sobre l'àrea estimulada, sinó també àrees corticals i subcorticals connectades amb aquesta, i que això no només depèn de la connectivitat estructural al cervell, sinó també del nivell d'activació a les xarxes neuronals. Amb la qual cosa, els objectius d'aquest estudi consistien a avaluar els efectes de l'estimulació per corrent directa sobre dues àrees importants per la fluència verbal, que són el còrtex prefrontal dorsolateral i el còrtex temporoparietal esquerres. Concretament, aquests efectes es volien observar sobre les xarxes neuronals de la fluència verbal en general, les xarxes de la fluència fonètica i semàntica per separat i també a les xarxes de desactivació de les àrees relacionades amb la tasca que, a més, correlacionaven amb la Default Mode Network, que és una de les xarxes de repòs més conegudes. Pel que fa a les hipòtesis d'aquest estudi, es va predir que l'estimulació frontal incrementaria la connectivitat funcional a les xarxes d'ambdós tipus de fluència, mentre que l'estimulació temporoparietal només incrementaria la connectivitat a la xarxa de la fluència semàntica. Atès que la Default Mode Network implica una gran desactivació d'àrees medials frontals i que estudis previs han demostrat que estimulant aquestes àrees es pot induir un increment de connectivitat a les xarxes de desactivació, doncs es va predir també que l'estimulació frontal incrementaria més la connectivitat comparat amb l'altra estimulació. I finalment s'esperava també una correspondència entre els efectes de l'estimulació sobre la connectivitat i els efectes sobre el rendiment a les fluències. Quant a la mostra, es va reclutar 16 pacients amb Parkinson de l'Hospital Clínic i es va obtenir el rendiment a les fluències d'aquests pacients abans de rebre l'estimulació, així com en altres proves neuropsicològiques. A aquests pacients se'ls va fer una ressonància magnètica estructural i funcional i de manera a trobar les xarxes neuronals relacionades amb la fluència es va fer un anàlisi de components independents. Els elèctrodes es van col·locar sobre el cap d'acord amb el sistema internacional de Hurwicz, que se sol utilitzar molt per a aquest tipus d'estudis. I el paradigma experimental consistia en el següent. Tots els pacients van passar per les dues condicions d'estimulació, una sobre el còrtex frontal i l'altra sobre el còrtex temporoparietal esquerres, de manera contrabalancejada. Després de cada sessió d'estimulació, els pacients van passar a la màquina de la ressonància dins de la qual haurien de fer una tasca de 6 blocs, en la que cada bloc estava format per 4 condicions, que eren mirar fixament una creu, repetir sense parar la paraula muntanya, fer una tasca de fluència semàntica i, finalment, una tasca de fluència fonètica. Els resultats d'aquest estudi han demostrat que l'estimulació frontal va incrementar la connectivitat funcional a les xarxes de la fluència verbal, més que l'altra estimulació. Concretament, aquests increments s'han observat entre àrees frontals i parietals esquerres, el fusiforme bilateral i també àrees del còrtex frontal dret. Totes aquestes àrees han estat prèviament relacionades amb tasques de fluència verbal per estudis amb neuroimatge funcional. Quan la xarxa de la fluència fonètica es va comparar amb la xarxa de la fluència semàntica per observar la dissociació entre les dues,
es va observar un increment de la connectivitat, induït també per l'estimulació frontal, entre àrees frontals esquerres, el còrtex parietal superior i també a la ínsula dreta. Quan les xarxes de la fluència semàntica es van comparar amb les xarxes de la fluència fonètica, es va observar també un increment de connectivitat produït per l'estimulació frontal entre àrees temporals superiors esquerres, el giro lingual i algunes regions del còrtex dret. A més, en aquest estudi l'estimulació frontal va incrementar també la connectivitat a les xarxes de desactivació, que a més correlacionaven amb les àrees de Default Mode Network. S'ha observat també un increment del rendiment en la fluència fonètica després d'ajustar per als nivells del rendiment base en aquesta tasca i després de rebre l'estimulació frontal, i que a més aquests increments van correlacionar positivament amb els increments a les xarxes de la fluència fonètica després de l'estimulació frontal. Amb el kit d'aquests resultats es pot concloure que l'estimulació frontal indueix un major increment a la connectivitat funcional a les xarxes d'ambdós tipus de fluència, el qual suggereix que, si només en fases inicials de la malaltia de Parkinson, les àrees frontals són més importants per a les tasques de fluència verbal respecte a altres àrees del còrtex posterior i del còrtex temporal. El fet que l'estimulació frontal hagi incrementat la connectivitat a les xarxes de desactivació suggereixen que aquesta tècnica pot estar contribuint a normalitzar el funcionament cerebral, ja que estudis previs mostren que els pacients amb Parkinson tenen problemes o no són tan capaços de desactivar aquestes àrees de la Default Mode Network. I finalment, per acabar, els increments observats a la fluència fonètica suggereixen que aquesta tècnica podria ser utilitzada en un futur per a millorar aquestes funcions en pacients amb Parkinson. Si voleu més informació, l'article es pot consultar online, que està publicat a Brain Stimulation, i moltes gràcies per l'atenció.